Des de la setmana passada es pot aconseguir de franc la segona versió del navegador de programari lliure Firefox amb versions per a Windows, Mac i Linux. Per conèixer les novetats del Firefox 2.0 hem entrevistat Toni Hermoso, membre de Softcatalà i encarregat de la traducció. De les coses més impactants, podríem dir, més innovadores d'aquest nou Firefox és, per exemple, doncs, una millora pel que fa a la gestió de les pestanyes. De fet, ja fa temps que tenim pestanyes al Firefox, mentre que l'Internet Explorer tot just ho acaba de descobrir. Doncs el Firefox doncs, ho millora molt més. No? Per exemple, hi ha una possibilitat que és molt interessant per a molta gent, que és poder recuperar una pestanya que sense voler pot haver eliminat. Altres característiques també molt interessants és una millora de la gestió dels canals d'informació web. Doncs, per explicar ràpidament què és un canal d'informació web, doncs, per exemple, quan visiteu llocs de notícies o així com VilaWeb mateix, veureu a dalt de tot aquesta icona, molt curiosa, doncs això indica que hi ha un canal al web, no? Doncs si cliqueu, doncs aquí veieu que hi ha tota la informació de les notícies, no? Això indica que és un canal. Això, hi ha moltes formes de gestionar-ho. Una de les formes típiques del Firefox, si sortir en altra versió, és fer servir el que serien les adreces d'interès actives, no? Que posa les notícies, doncs, com si fossin adreces d'interès. Però amb aquesta nova versió, doncs, també deixa molta més marge per altres formes de gestionar aquest tipus d'informació, no? Teniu aquí aquesta barra de cerca a la part superior del navegador. I també tenim una opció que és, per exemple, suggerències, no? Suggeriments, de fet, pel que fa a nivell de cerca. Hi ha millores també pel que fa a la protecció dels usuaris. I molt sovint molts usuaris es troben doncs, que amb aquelles pàgines que els intenten enganyar i dir, oh, això és el teu banc, deixa-hi les teves dades privades i ja està, i realment no ho és, sinó que són intents per treure la informació. Doncs bé, doncs ara el Firefox inclou alguna d'aquestes coses per avisar-lo. Hi ha una nova característica també que pot interessar a molta gent, que és la correcció ortogràfica en línia. I molt sovint, doncs, a veure, si havíem d'enviar una informació en un formulari, doncs el que tothom feia, doncs, potser és agafar el text i passar-ho, llavors, en un corrector i llavors ho tornar a posar, no? I això és a vegades una miqueta pesat. Doncs ara hi ha l'opció de poder tenir-ho, doncs, directament això, des del web, no? Instal·lem el diccionari, tada, que és un projecte de diccionari lliure que estem desenvolupant també des de Softcatalà, i ara ho comprovarem. Des d'aquí intentarem a veure si m'ho corregeix, m'agrada, i xocolata. I com podeu veure, doncs, aquí ens ho corregeix automàticament. O sigui, fins i tot els errors tipogràfics i els errors que potser cometem massa sovint. A més d'aquestes utilitats, el nou Firefox permet personalitzar-lo i afegir extensions. Encara es preparen més novetats, però seran per la versió 3.0, prevista per mitjans del 2007.